Balears han paraulat el títol de Lliga després d'una alta exhibició de forces amb el ferit. Sense temps per obrir els ulls, l'equip de Palma s'ha avançat al marcador. Nuja ha aprofitat una indecisió de la defensa del Cornellà per abocar la pilota a la xarxa al minut 4. Felicitat del davanter després de moltes setmanes sense marcar. L'Atlètic ha trobat el primer temps pista lliure per les bandes i Marcos ha pogut fer el segon de cap al minut 28. El conjunt mallorquí ha rebut una altra bona notícia abans del descans. Ricard ha vist la segona targeta groga per agafar Nuja i ha deixat el Cornellà en 10. L'escenari era ideal i l'Atlètic ha volgut tancar pres la victòria. Tant que al primer minut de la segona part, Samuel Sachu ha fet el segon. El migcampista blanc i blau ha protegit molt bé la pilota i ha marcat en camp esquerre. Els locals han pogut golejar amb oportunitats de Nuja, Marcos i Fullana en un tram final que ha coronat el gran partit de Canario. El mallorquí Jaume Pascual ha enviat una pilota a la fusta al minut 84, però la victòria ha quedat a casa. 3 punts que gairebé sentencien la Lliga. Hoy hemos ganado 3 puntos que yo creo que nos acercan mucho a poder disputar el playoff. Y bueno, en matemáticamente no lo tenemos, pero yo creo que es muy malo debíamos hacer para no entrar, ¿no? Bueno, por supuesto que yo soy campeón. No, porque ya a principio de temporada también. Pero claro, pero es que aquí basta que digas una cosa para que se te enrede y prefiero ser cauto, ¿no? Se lo dije aquí a Patri, yo no vengo aquí para ganar el décimo. Vamos a traer un tío de ahí desde casa de Dios para yo me voy aquí a hacer algo. Subir es más complicado. Pero por intentarlo, por tener confianza en que podemos hacerlo, sí, ya lo tenía.